Bon dia a tots. Ara mateix som damunt del Pailebot Santa Eulàlia, que acompanya aquesta Copa d'Europa aquí a Sant Antoni la Calonja. Tinc el goig de parlar amb Josep Darnés, que és el regidor d'Esports de Calonja. Bon dia, Josep. Bon dia. Ens acompanyaràs tu també amb el Santa Eulàlia durant aquesta regata d'avui, oi? Sí, avui farem un passeig amb el Santa Eulàlia, que és un magnífic barco, i gaudirem una mica d'això. I sobre el barco de la Santa Eulàlia doncs veurem tots els regatistes que iran sortint tots i navegaran per aquí a la costa. Que hi havies pujat algun cop abans, al Santa Eulàlia? No, aquesta és la primera vegada que hi pujo i de moment me sembla una bona sensació. Molt bé. Anem a parlar una mica del club. Jo voldria preguntar-te quina és l'activitat, com la valores tu com a regidor d'Esports que té aquest club de Sant Antoni la Calonja? Jo com a club el veig bastant important perquè hi ha una sèrie de gent, totes d'aquí, Calonja, Sant Antoni i algun de Palamós, que fa molts anys que estan fent la seva activitat, i ara últimament em sap que l'Ajuntament, o que hi ha una bona col·laboració entre el club i l'Ajuntament, doncs està mirant de fer un seguiment d'esport per l'aprenentatge, per als joves, no? I això des de l'Ajuntament ho tenim molt ben conscienciat, no? Com valores també la Copa d'Europa que s'estigui duent a terme aquí per primer cop a Sant Antoni? Quina repercussió creus que està tenint? Home, per ser la primera vegada, doncs em penso que ja m'han dit, si m'han informat bé, hi ha 85 barcos, per tant ha sigut un èxit molt gros. Avui ara comença a sortir el sol, però fins ara fèiem el temps, però crec que gaudirem d'un bon dia i la participació és massiva. També voldria saber què està pensant l'Ajuntament de Sant Antoni pel que fa a proclamar el Patí a vela com a embarcació genuïna, típica catalana. Mira, aquí des del consistori, des de la meva àrea d'esport, estem sobretot millorar tot el que es pugui i més de tots els deports. Per tant, si aquest barquet petit i d'aquí a Catalunya i d'aquí a Girona es té de promocionar, doncs nosaltres estarem al costat. Perfecte, segur que el club ho agrairà moltíssim. Esperem que vagi bé aquest passeig amb el Santa Eulàlia. Suposo que irà molt bé perquè ara estem gaudint de ja del sol, per tant ens acompanyarà el dia, suposo. Doncs gràcies per acompanyar-nos tu també, Josep. Moltes gràcies a vosaltres.